región de las fallas. Para mí, ahora que se ha salido el modo de plan B, yo no me estoy teniendo las gracias a la moda directiva, directiva, ejecutiva, a todo el mundo equipo, el que ha trabajado más que mai en la vida, para que el Cigat tingui unes falles. Jo pense que la valoració és més d'un 10, perquè han tingut els tres actes més importants, de la manera que s'ha buscat la solució com més ha pogut, l'únic que hem patit un poc que ha sigut en el passacarrers del matí. De 6 mascletes en el F4, jo me dono per satisfet i en la tecnologia i en la climatologia que ens diuen que anem a tindre. O sigui que per mi, més d'un 10, de veritat. Content? Contentíssim. Molt bé. Bueno, de si no res, acabes? Sí, acabe. Tens ganes d'acabar? Ja no és que tinc ganes d'acabar, toca acabar. Toca acabar, entrar pensaments nous, idees noves, gent nova que canvia d'imatge de junta, que sap tot el món el que és junta local fallera, que no és fàcil. Tots es pensen que junta local a estos, tenien que passar-nos un poquet per ells, sabien un poquet el que és junta, sabien el que és tindre 35 pensaments diferents, que ha de pensar d'una manera intentar fer el bé a tot el món. A nivell econòmic, com esteu? A nivell econòmic, en això no ho puc dir, perquè jo tinc el meu vicepresident econòmic, ella sé que porta tots els temes, està abordant-ho molt bé. Ell m'ha dit que esta setmana que ve ja em donarà alguna cosa de comptes, però jo hasta el dia d'avui no m'ha preocupat ni ha estat en el tema d'economia. Bueno, pues, felicitats per tot. Gràcies a vosaltres a tots i res. Ha sigut un plaer servir al poble d'Òrsula. Valoració de les falles. Per mi, encara que s'ha dit molt d'un plan B, jo només he de donar les gràcies a la meva directiva, directiva, executiva, a tot el meu equip, perquè han treballat més que mai en la vida, perquè els que tinguin unes falles. Jo pense que la valoració és més d'un 10, perquè han tingut els tres actes més importants, de la manera que s'ha buscat la solució com més ha pogut, l'únic que hem patit un poc que ha sigut en el passacarrers del matí. De 6 mascletes en el F4, jo me dono per satisfet i en la tecnologia i en la climatologia que ens diuen que anem a tindre. O sigui que per mi, més d'un 10, de veritat. Content? Contentíssim. Molt bé. Bueno, de si no res, acabes? Sí, acabe. Tens ganes d'acabar? Ja no és que tinc ganes d'acabar, toca acabar. Toca acabar, pensaments nous, idees noves, gent nova que canvia d'imatge de junta, que sap tot el món el que és junta local fallera, que no és fàcil. Tots es pensen que junta local a estos, tenien que passar-nos un poquet per ells, sabien un poquet el que és junta, sabien el que és tindre 35 pensaments diferents, i cada un pensar d'una manera intentar fer el bé a tot el món. A nivell econòmic, com esteu? A nivell econòmic, en això jo no t'ho puc dir, perquè jo tinc el meu vicepresident econòmic, ella sé que porta tots els temes, està abordant-ho molt bé. Ell m'ha dit que esta setmana que ve ja em donarà alguna cosa de comptes, però jo hasta el dia d'avui no m'ha preocupat ni ha estat en el tema d'economia. Bueno, pues, felicitats per tot. Gràcies a vosaltres a tots i res, ha sigut un plaer servir al poble d'Òrsula.